El Beatus de la Seu d'Urgell és una peça excepcional de valor incalculable. Es tracta d'un manuscrit del segle X, profusament decorat amb miniatures de gran vivesa cromàtica i de gran contingut simbòlic, del qual se'n conserven 239 folis. Els comentaris a l'Apocalipsi de Sant Joan foren composats per un monjo del monestir de Liébana, a la muntanya càntabra, anomenat Beat. La seva redacció es va dur a terme en un moment en què l'Església hispana semblava acorralada per la pressió dels musulmans de l'Àndalus cap al darrer quart del segle VIII. Dels textos de Beat de Liébana se'n va fer un nombre indeterminat de còpies il·limitades als monestirs mozàrabs durant el segle X, dels quals se n'han conservat tan sols una vintena, distribuïts pels museus de tot el món, un d'ells al Museu Diocesà d'Urgell. El Beatus de la Seu d'Urgell hauria estat creat a finals del segle X. El seu programa iconogràfic és extraordinari i esdevé una font valuosíssima que ens informa sobre l'imaginari i les mentalitats de la societat del moment i sobre diferents aspectes de la vida quotidiana.